Jo voldria llegir unes paraules que diuen és just que quedi constància d'un servent del Senyor que va treballar i va sofrir per amor a l'Evangeli sense buscar aplaudiments ni recompenses. Es refereix a Bartomeu Lou i està escrit per la Madalena Pascual en l'any 1968. Jo crec que aquest any de 2014 es compleix aquest desig de la Magdalena, que després va ser ella també professora, perquè havia estat alumna de Nalou i de Isabel Oleo, i crec que aquest any es compleix amb escreix aquest desig d'ella que quedés constància de l'obra de Bartomeu Lou i de la seva comunitat amb aquest llibre que avui, bueno, ahir es va presentar. Jo volia dir que, com fa uns minuts he dit, que fa dos anys que jo vaig presentar aquí en aquesta mateixa sala el llibre sobre la història del protestantisme a les Balears, i el 2007, quan arribo per investigar, vaig tenir la immensa sort de conèixer en Miquel Flaquer, ara Llull, doncs que em va donar molta documentació i molta informació sobre la història de la lluna metodista. I ell va ser el que va insistir en la conveniència que hi hagués un monogràfic sobre el metodisme de la lluna, per la importància que havia pres. I realment, doncs, en Miquel ho ha aconseguit. Jo volia felicitar-lo a ell i felicitar realment els components d'aquesta associació cultural Cap Vermell per aquest treball que han fet, la seva implicació, el seu esforç. Jo sé que han tingut un gran esforç per dur a terme tota aquesta feina de reunir-nos una sèrie d'autors, i que, bueno, aquí està el fruit de tot aquest treball. Moltes gràcies a tots i a vosaltres per assistir aquí i conèixer la història d'aquesta minoria entre minories que va ser el metodisme de Vallí, i que van lluitar i van patir per la llibertat, per defendre el que es diu la llibertat de consciència, que seria el tret característic del protestantisme, no? El pensar per si mateix i defendre's això, la llibertat de consciència. Aleshores, jo quan vaig tindre l'encàrrec de fer una part en aquest llibre, volia contestar bàsicament a tres preguntes, o potser quatre, vertebrar-ho d'alguna manera. Les preguntes que volia contestar o donar resposta era la primera: què és el metodisme? No? Que semblava bàsic que tothom sabés què és el metodisme, perquè clar, el metodisme que et depèn, bueno, què és el metodisme? Com neix? Segona pregunta: com arriba aquí a Capdepera, a Mallorca, però a Capdepera o a l'estat espanyol, i quins són els factors que van fer que relés d'una manera tan vitalista, tan forta, a un poble com Capdepera, que una mica és el que ja Pep Terrassa us ha explicat. I jo voldria fer alguna cosa més, però bàsicament ell ho ha explicat. Un dels factors que permeten que la societat de Vallí assenti una part aquesta religió estrangera que ve d'Anglaterra. I després, bueno, una mica el que seria el paper dels missioners. A la primera pregunta, què és el metodisme? Bueno, ahir ja es va dir alguna cosa que era el metodisme, i també ho ha dit en Pep i una mica la Caterina i en Antònia, no? El metodisme neix a l'Anglaterra a principis del segle XVIII i neix amb el sí de l'església anglicana. Una església, però, que no té en compte tot el nou moviment que està passant en la societat anglesa en aquests moments. És l'època de la prerevolució industrial. Què vol dir? Que estan passant d'una societat bàsicament agrícola a una societat industrialitzada, amb tots els problemes que això comporta. Pagesos sense feina, persones destinades a treballar amb les màquines durant moltes hores, es parlen de més de 16 hores, inclús de dones i de nens que estan treballant. Tot això dona lloc a un munt de gent desposseïda, desvalguda, sense cap mena de seguretat, es creen uns barris, com deia en Pep,
nous, però amb unes condicions d'insalubritat, que queden completament deixats de banda de la societat, però també de l'Església, perquè l'Església Anglicana en aquells moments és l'Església oficial, és com diguéssim aquí l'Església Catòlica allà, no? I que estan més preocupats pel poder temporal, perquè molts dels bisbes formen part del Parlament anglès, i no els preocupa tota aquesta massa de gent que estan per enfrontar-se als problemes, comencen a veure, comencen a jugar i els deixen allà abandonats. Llavors què passa? Hi ha tres homes que se n'adonen de les condicions infrahumanes en què part de la població d'Anglaterra en aquells moments s'està patint, sobretot els pobles industrials, com per exemple el Bristol, no? Un dels pobles capdavanters amb aquesta revolució industrial i conegut per això, per aquests barris obrers tan desvalguts i tan fora de la, perdoneu-me, de la mà de Déu, no? Evidentment, de la mà de Déu. Aleshores, aquests tres homes són un predicador excepcional, el millor de l'època, perquè sabia parlar molt bé, en Whitefield, John Wesley, que al final serà el fundador del metodisme, i el seu germà Charles Wesley, un gran poeta i autor de molts dels himnes que encara es canten a les nostres esglésies. Charles Wesley. Tres homes. Aquests homes que han tingut una conversió, han tingut una trobada personal amb Jesús, consideren, al veure aquesta gent, que l'Evangeli no es pot quedar reduït dintre del temple, temples que a més han quedat mig buits, perquè la gent no va al temple, tots aquests obrers no van als temples. Creuen que ells tenen que fer alguna cosa per acollir aquesta gent, proclamar l'Evangeli, perquè ells per proclamar l'Evangeli vol dir també proclamar la dignitat humana, vol dir també proclamar la pau, la justícia i la llibertat. Aleshores, comencen a predicar, si ells no venen, si els obrers no es venen, som nosaltres que anem a predicar. Això va ser un gran escàndol per l'Església Anglicana, perquè ells no concebien que es pogués predicar fora de lo que era les parets del temple. Però aquests homes se'n van a les tavernes, allà on la gent s'emborratxava per oblidar aquests problemes tan importants en què s'enfrontaven. No? Se'n van als fons de les mines, a les presons, i comencen a predicar, però amb una tal força que, com dèiem amb Pep Terrassa, es produeixen unes conversions que a vegades semblen com uns atacs, la gent cau per terra i tal, sobretot en Wifi. Sobretot en Wifi és el que més passa això. I comencen a tenir un gran èxit. Comencen a tenir un gran èxit, la gent els vol escoltar, aquests obrers els volen escoltar perquè troben en aquelles predicacions una dignitat que pel seu fet de ser fills de Déu són persones dignes i dignes de tenir una vida de progrés. En el temps, Whitefield se'n va a Amèrica i agafa les rendes en John Wesley, que és considerat com a ciutadans, el fundador del metodisme. Per què? Perquè John Wesley és el que organitza aquestes masses. Perquè calia organitzar-los. Ells no volen anar, els obrers no volen tornar a les trones de l'Església Anglicana. Que els diuen unes coses que ells no entenen. Volen sentir aquests parlaments d'en Wesley i d'en Whitefield. Però Wesley, en principi, no volia trencar en l'Església Anglicana, perquè ell creu que l'Església Anglicana és la base de la tradició protestant. L'Església Anglicana havia agafat la reforma protestant. Però tant Wesley en cap moment vol separar-se de l'Església Anglicana. És l'Església Anglicana que, veient això, li diu: fora, si vosaltres no s'ateneu a les doctrines de l'Església Anglicana, fora. I destitueixen, els destitueixen en Wesley i en Whitefield, que són pastors, que ja són pastors anglicans i que han exercit fins a aquell moment de pastors en una església. I és així com neix el moviment metodista. O sigui que neix als camps, neix a l'aire lliure. Que es troba a Wesley? Que ha d'organitzar d'alguna forma aquesta gent que li demana que vol sentir-ho. I és quan crea les famoses reunions de classe. Què vol dir reunions de classe? Vol dir reunir 10 o 12 persones
amb la guia, amb un guia, que seria una persona, diguéssim, que els conduiria, no manaria, condueix, allà poden parlar dels seus problemes, allà les persones que són més pobres reben diners, etc. I reben també atenció educativa. Així és que les reunions de classe és la base del metodisme. Vàries reunions de classe formaran les comunitats. Vàries comunitats formaran el que es diu el circuit. I pel circuit anaven els diferents predicadors a predicar. Això és, en resum, el que seria el naixement del metodisme, i es parlo, ja dic, es considera el naixement del metodisme per donar una data del 1739, o sigui, principis del segle XVIII. Aleshores, què caracteritzarà el metodisme? Ja una mica ja ho podeu veure, no? Tres coses. Un gran compromís social, que ja us he dit. Després, una gran vocació missionera, perquè el metodisme parteix de la conversió. Què vol dir la conversió? Que la persona troba algo que ell havia buscat. Una cosa, una força dintre seu que li diu que allò és la veritat i aquest és el camí a seguir. I això, la vocació missionera. I el tercer és l'ecumenisme. Perquè Wesley no dona una doctrina. L'única doctrina que ell dona és seguir a Jesús. No hi ha una doctrina com no hi havia l'església anglicana. Ell, el lema seu és pensem i deixem pensar. Molt novedosa, no? Pensem i deixem pensar. Que de fet és la llibertat de consciència. Pensem i deixem pensar. Vull dir, això va afavorir que el metodisme va ser molt, molt ecumènic quan li van permetre, no? En el cas de l'estat espanyol doncs va tindre, com ja s'ha dit, moltes dificultats. Bé, aquesta seria la resposta una mica de lo que és el metodisme per entendre'ns. La segona pregunta que us he dit és com arriba a Capdepera? Com arriba a Capdepera? Tots sabeu que arriba per en Bartomeu Alou, evidentment. Però en Bartomeu Alou li arriba perquè ell va a Palma i en aquell moment escolta el William Thomas Brown, que és el primer missioner, com he dit abans, que arriba primer a Catalunya i després arriba a Mallorca i Menorca. Que arriba per casualitat, perquè ell en principi, la societat metodista wesleyana, en principi, pensa només en Barcelona o en Catalunya. Però què passa? Quan ell està ja fent... Brown arriba cap al 1869, començaments del 1869, gràcies a aquesta revolució liberal que ha succeït a l'estat espanyol el 1868 i a la Constitució del 1869 que permet que la llibertat religiosa, no és que abans que n'hagin volgut entrar, de fet, l'any quan comença aquí, diguéssim, la Constitució de 1812 ja es comencen a moure els missioners metodistes. Són dels primers que venen aquí, però venen a Gibraltar. I de Gibraltar passen a la península, no? A la península. Rull, que és el 1837, és el que és un metodista, funda la primera institució protestant i és metodista. Però després la tanca de l'any 1848, el 1841, i bé, fins al 1869 no es pot dir que es torna a introduir el protestantisme dins de l'estat espanyol i el metodisme sobretot, ja us dic, a Catalunya. També a Madrid, però a Madrid desapareix molt aviat. Per què a Catalunya? Perquè allà és on hi ha més obrers. I ells, com neix en un context obrer, tenen tendència els seguidors de Wesley a anar allà en els barris obrers, que són normalment els més necessitats. Brown, jo dic que arriba aquí per casualitat, perquè ell està a Barcelona i mentrestant a Menorca s'ha fundat el 1868 en Francesc Tudurí de la Torre, que aquest sí que ve dels anglicans, ajudat pels anglicans, ha fundat el primer temple de l'estat espanyol. No? El 1868 es funda el 8 de novembre el primer temple de l'estat espanyol. I ell es troba al cap del temps
de que no té prou diners per fer un nou temple, té molt èxit a Maó, no té prou diners. Llavors, li parlen de la societat plantonista wesleyana, que en aquell moment potser és de les primeres missions protestants i a més que té una base sòlida i compta, diguéssim, amb diners, d'alguna manera. No? Llavors, Brown ve precisament perquè la societat metodista li escriu i li diu: has d'anar a veure el Tudorí, que s'està demanant diners, a veure qui és en Tudorí. I ell viatja a Menorca. I quan està a Menorca, pensa, vaig a visitar també Mallorca. I quan visita Mallorca, li va agradar Mallorca. Li va agradar. Llavors, la primera carta que es conserva a l'arxiu de la societat metodista wesleyana és de l'octubre del 1971, en què Thomas Brown diu: hi he estat a Mallorca, hi he estat a Palma, hi he estat a Alcúdia, diu, i he vist que ja es podria fer una missió protestant. Li donen permís i ell comença a les Balears. L'obra Balear comença l'any 1872-1874 i el moment en què Brown deixa Barcelona, que ja ha fundat la primera església metodista catalana, i s'instal·la aquí. I Brown és un apassionat també, és un home apassionat, com tots els metodistes són homes i dones apassionades perquè han tingut aquesta, la força del convers, no? Aquesta força del convers. És quan fa aquestes predicacions a Palma i és quan coneix en Brown. I Brown es converteix molt aviat, el 1877, i a partir d'aquí ell comença a ser referència dins del metodisme catalano-balear, com un home amb una gran força, fixeu-vos que està quasi 60 anys darrere del que és el metodisme. No? Doncs així, d'aquesta feliç coincidència, arriba el metodisme aquí, a Mallorca, i aquí, a Capdepera, a mans d'una persona tan emblemàtica, amb tanta força, com és en Bartomeu Aló, que comença a fer una obra evangelitzadora molt important. Fixeu-vos que en set anys ja es funden les esglésies de Campos, Artà, Pollença, perquè clar, ell no està sol, està ajudat per en Joan Castell, que a vegades no es parla, però clar, Bartomeu Aló també té un grup que també es converteix. Un grup que a vegades no se li anomena, però hi ha Joan Castell, Serafí Nebot, amb qui el Pep Terrassa li dedica tot un article. Són homes que en 7 anys, ja dic, o sigui, amb una rapidesa inusitada, ja funden, ja el 1886, ja hi ha 3 temples en aquesta zona: Campos, Artà, Pollença, 2 llocs nous de reunió al Capdepera i 3 punts de missió. Punts de missió eren, doncs, això, reunions en cases particulars de gent que s'interessava per al metodisme i a vegades demanaven als predicadors metodistes que anessin allà a fer reunions i es reunien un grup de persones que estan a Son Cervera, Algaida i Catamoix. Bé, ja hem contestat, m'assembla a mi, aquesta pregunta. L'altra pregunta és: quins són els factors que fan per venir a Capdepera? Jo crec que, bueno, aquest no m'ho vull estendre perquè ja l'ha explicat molt bé el factor de la societat cavallina en aquells moments. També són les circumstàncies històriques, no? És, com has dit, la revolució de 1868 i la consegüent Constitució. Per tant, no m'ho vull estendre amb això. Però foren també les circumstàncies històriques les que comprometen no sols l'ascensió, sinó la pervivència del moviment metodista i protestant en general. No? A partir de 1876 comença una persecució, perquè es pot dir realment persecució, de l'ofensiva de l'Església Catòlica contra el metodisme. I sobretot en 2 punts, també a Palma, però sobretot a 2 punts, a Pollença i Capdepera. Per què? Perquè aquí veien ells que estava prenent una força, el metodisme gavallí estava prenent una força que li feia tema que s'hi podia treure el seu poder. Llavors, ells que fan tota una ofensiva que té 4 direccions. Una, identificant catòlic com espanyol i el que no és catòlic no és espanyol. Clar, això és un traïdor a la pàtria, perquè agafa
una religió estrangera, perquè el metodisme no deixa de ser una religió anglesa, una religió estrangera d'estrangers. Per tant, tot aquell que és metodista és traïdor a la pàtria. Aquesta és una línia d'ofensiva. La segona, evitant, sobretot, l'educació. I és com deia en Pep Terrassa, es van creant escoles a mida que es creen les escoles metodistes. Una altra qüestió, la qüestió dels cementiris. Ells van jugar molt amb la qüestió dels cementiris. Clar, ells deien, si no el s'enterreu en Terra Santa, que era els cementiris catòlics, aniran a l'infern. Aniran a l'infern. Llavors jugaven en aquesta mentalitat a vegades. Llavors es troben casos com, per exemple, tot i que hi havia una llei de cementiris que feia que hi hagués un cementiri civil. A l'Ous el primer, que té problemes el 1879 quan se li mora el primer batejat, nen metodista, i ja el resol davant de l'Ajuntament i en 24 hores es crea un petit cementiri. No? Però és que a vegades, inclús a l'Església Catòlica, els que són metodistes els enterra dintre del cementiri catòlic perquè la família, i el cas és per exemple del Josep Albertí, que malgrat ell dir-se que és metodista, l'enterren en el cementiri catòlic. Quan en l'ou diu, com pot ser això que un germà meu, es deien germans, no? Com un germà meu l'enterreu aquí? Ah, no, és la família. La família que és catòlica i ha volgut així. Aquest, el tema dels cementiris també és una altra ofensiva. I la quarta ofensiva seria augmentar la propaganda catòlica. Jo no vull estendre-t'hi, ja dic, i em sembla que si m'estic estrenant massa, però aquesta persecució té dos dates importants, 1886 i 1893, que és l'any de Satinos d'un protestante, que ens ha Martomeu ens ho ha posat aquí, a més amb aquesta, que neix a partir d'aquesta correspondència, no? Entre Antoni Sancho, que també va ser un dels primers predicadors, molt jove. Penseu-se que Antoni Sancho té 17 anys quan ja és guia d'una classe, molt jove, i en aquells moments quan ella escriu està estudiant teologia protestant a Barcelona, i després es quedarà a Rubí ja com pastor, després emigra a l'Argentina molt més tard. Bé, hem dit dues dates, i jo volia demarcar aquesta data un fet molt important, que és la renúncia. La comunitat metodista signa de Ballina, signa una renúncia l'any 1893, que és una adjuració de l'Església Catòlica. Que jo sàpiga, és l'única renúncia que fa una església protestant dins de l'estat espanyol, no conec altra. Vull dir, això mostra la singularitat, la força de la gent, dels homes i dones que havien acceptat el metodisme com a religió. Bé, un altre factor. Per què la gent s'acosta al metodisme? Qui troben amb el metodisme? Són gent, en principi ens diu a l'ou que són gent molt pobra, ja he dit abans que eren pobres, molts pobres de solemnitat, però que tenien una ferma voluntat de ser. Una ferma voluntat de ser. També hi ha una mica en aquesta autonomia de pensament que es deia en Pep Terrassa. Llavors, l'Església Metodista els dona això. Els dona primer una educació competent i després els fa protagonistes d'aquesta dimensió tan important de la vida, que és l'espiritual. Perquè el metodista els enfronta, no trobaran allà a cap bisbe, a cap clergue que els digui el que han de fer. Ells són els responsables de la seva vida espiritual. Llavors, això ho troben dintre de l'Església Metodista. I què troben també? Jo he posat alguns que m'ha semblat important, perquè primer, és una església acollidora. Ja han dit en Caterina i Antònia que a l'escola podien entrar nens que no fossin protestants. Podien entrar, i a més allà no es feia
cap proselitisme del protestantisme ni del materialisme en particular. Era una església participativa. Allà tothom tenia un càrrec a fer. Uns eren predicadors, els altres eren guies de classe. Tots tenien algú a fer. Altres eren mestres d'escola. I molt important, els predicadors no cobraven. L'ou no cobrava com predicador, cobrava com mestre. Cobrava com mestre, sí. Jo he reduït els documents de l'arxiu de la Ciutat Metodista a Londres, en el qual li enviaven els sous i com ho tenia que fer i repartir. Després era una església democràtica, perquè es reunien cada trimestre, hi havia una reunió de tota l'església, tots els que conformaven l'església, i allà decidien els predicadors. Si els predicadors feien la seva tasca, els guies de classe, els ecònoms, aquest nom tan estrany, és que ells tenien uns personatges que es deien ecònoms, suposo que és la traducció, que són els que s'encarregaven dels diners. I aquests diners que recollien de les reunions de classe era per la gent pobra de la comunitat, però també per la gent pobra de fora de la comunitat. I també per les missions estrangeres, com també ha dit en Pep Terrassa. Però també era una església compromesa amb el més desvalguts. I era una església en la que el paper de la dona era reconegut, i això ho explicarà molt bé en el que ve darrere meu, que és el Miquel Flaquer. La dona era reconeguda. Fixeu-vos que en una data tan aviat, Maria Lou, amb 21 anys, ja és una guia de classe, ja és una conductora de la classe. En Joana Sancho és la que funda, que era de Cantatera, funda el temple l'any 1886 de Pollença. Era increïble, no?, que una dona en aquell temps fundés un temple. Per tant, ells van trobar allà una església amb la dona, que tindrà un paper molt important, i jo dic que Miquel farà una extraordinari aportació en aquest tema, i en contrapartit, i una església respectuosa amb les arrels culturals dels seus membres. Ja sabeu que en Brown el primer que fa és traduir el catecisme del Maturissa, el tradueix al català el 1869, ja el tradueix, i crec que arriba aquí. Jo tinc constància que a les escoles dominicals està el catecisme dels maturistes, està en català, any 1869. És increïble, no?, que en aquella època. En contrapartida amb això, se'ls exigeix una forta rectitud, una forta honestedat. I per això també he reconegut, com m'ha semblat que he dit, no sé si heu sigut vosaltres que heu dit, parlen sempre que els metodistes són una gent bona, una bona gent, no? Perquè se'ls demana això, ells tenen que donar testimoni com minoria del que ells creuen en la bondat humana. Ells creuen en la bondat humana. I llavors els exigeix, hi ha una exigència moral molt, molt, molt important en aquests moments. Aleshores, instrucció, responsabilitat i exigència moral són els tres característics del metodisme. I volia acabar amb això. Clar, ha sigut, no sé si m'he allargat massa, perquè no sé si m'he allargat massa, el volia fer molt, molt resumit, i entenc que, clar, hem arribat al final d'un viatge de més de 100 anys. Clar, i l'he fet amb dreceres d'un esbós del que va ser el metodisme gavallí, tal vegada prenent dreceres arriscades, no?, per poder completar un camí tan llarg que fan en un període tan curt. Però com que el llibre està ja tot a l'exposició, les fotos i tal, crec que allà podreu ampliar i saber més coses sobre això. I jo, que em sembla que aquest llibre, torno a dir, ho vaig dir-ho ahir, serà una referència a partir d'ara, serà una referència no només pel metodisme del Gavell, sinó per al metodisme en general i el protestantisme, evidentment, perquè el metodisme és una arrel, una part del que és el protestantisme. Llavors, clar, aquest llibre serà important de referència, perquè aquesta història pertany a vosaltres com cavallins, pertany també als sillencs, pertany també a Catalunya i les Balears, no quedi en l'oblit. Doncs ja està, moltes gràcies per acompanyar-me.
No, no, ara hi ha moltes preguntes. Anem tranquils, eh? No, tampoc no pressa. Bueno, no sé si podré contestar totes. No, vamos, jo crec que hem d'aprofitar perquè és un luxe tenir compte aquí en aquest moment que puc. No. Sóc una treballadora amb una passió per la història i una passió per... Ah, i volia donar les gràcies públicament que m'ha deixat en Pep Terrassa, amb Toni Flaquer, que va veure aquí, que em va proporcionar unes fotos bellíssimes de Bartomeu, no? Que em sembla que està en el llibre, està, no? Està publicat aquella que em vas donar, que està amb Bartomeu, que és més jove, està amb l'Aïssa de Galou i la família. Sí, sí. Sí que està, és una foto bellíssima. Bé, no. A veure, espera, en... Per què el metodisme? Per què se diu? D'on ve la paraula? La paraula ve d'un mal nom. La paraula s'inicia abans que s'inicia el moviment. Resulta que aquesta gent, amb Wesley, amb Whitefield, amb Charles, o sigui, el John i en Charles Wesley, junt amb uns altres, quan ells estan estudiant a la Universitat d'Oxford, estan estudiant teologia, comencen a interessar-se per ser bones persones, per alguna manera, no? I fan uns grups, fan un grup espiritual en el qual pues, practiquen la caritat. Ells no diuen caritat perquè pensen que això no és caritat, sinó que és justícia. Practica un aprofundiment de l'Evangeli. Llavors, com ho fan molt metòdicament, perquè és cada dia un determinades hores amb un programa o tal, els companys de la universitat diuen, mira, el Club dels Sants. I ells diuen el Club dels Sants. I els que són tan dit dels Sants els diuen metodistes. Pel mètode que ells, per metodis que són. I aquest mal nom després servirà per definir aquesta nova corrent. Surt d'aquí, surt molt abans, però es queda després per definir la corrent. Però no té res a veure, eh? Bueno, té res a veure amb el sentit de que realment en Wesley era un home molt metòdic i això ho van adaptar els seus seguidors, no? Ara m'ensenyava, per exemple, en Pep Terrassa els llibres, no? Estan tots allà, les assistències, com en deia en Antònia, no? El llibre de registres de membres, entrades, sortides dels diners... Bueno, això també era perquè els de la societat wesleyana, els missioners, que aquí no he volgut desenvolupar-lo, també els exigeixo uns informes. Ells donen diners, però bueno, diuen, bueno, aquests diners m'ho tenim per justificar, perquè ells donen molts diners, però resulta que després els esforços que fan amb aquests diners, ells veuen que l'obra d'aquí no progressa. I això és que el 1888 es jubila per problemes de salut, en William Thomas Brown, aquest també gran, és com un Bartomeu Alou, es jubila perquè ell diu, la decepció ha tingut, m'ha fet meia dins de la meva salut, ja no puc més. I no entenc, en tot el treball que s'està fent, com és que el metodisme no arrela, no arrela ben bé, perquè sí que arrela a Capdepera per una part i en altres llocs, poc, i a més sempre sumès amb aquesta persecució. També va un Pep, a Capdepera de Segur de Nous va parcel·lar molt de terreny, que van ser propietaris ben de Capdepera, a més les dones que ja podien fer llata, sí, no estaven com a tant que estaven els senyors dominaven més poble i a Capdepera eren més lliures, no dependien dels senyors. Clar, jo crec que aquest ferment fa que Capdepera tingui moltes possibilitats de terreny. Bueno, és el que hi ha dit, diverses causes, hi ha les causes econòmiques, causes també polítiques, no? Que en el 1858 jo crec que ja es decanten, una majoria de la societat gavaïtina es decanta per un republicanisme, no? Sí. A veure, per tant, ja hi ha, perquè fixeu-vos que els republicans són sempre els que defenen els metodistes. Quan s'intenta cremar els locals de Capdepera i després a Pollença, qui venen a defensar? Són republicans. Per què? Perquè ells estan defenent el mateix. El que passa, l'única distinció és que els metodistes ho fan també des d'una perspectiva religiosa, des de Déu, però no un Déu considerat
aquí un jutge i tal, sinó un Déu que vol, que la voluntat de Déu vol, significa també recuperar la dignitat humana. I tot aquell lloc on no hi hagi dignitat humana, no. Llavors, hi ha molts punts de coincidència, que el problema del metodisme i del metodisme general és que no relés amb els republicans, per exemple, no? O sigui, ells sí que els defenien per no haver-hi conversions. Tot i que hem de dir, evidentment, quan tu deies de la política, també volia dir que, clar, en principi mai el metodisme va voler ficar-se en política, com a institució. De fet, a Capdepera només hi ha, quan s'inaugura, no sé, no, quan es trenca el mur que separa el cementiri civil del cementiri catòlic de la República, ara sí que l'Església Metodista paga una institució. Però mentrestant ell diu, nosaltres com a institució no ens podem ficar en política, però vosaltres individualment sí que us podeu ficar. Tot el que sigui a favor de la justícia, de la pau, de la llibertat, dels drets humans, vosaltres sí que us podeu, perquè això és l'Evangeli. Alguna altra? Més preguntes? Sería interesante a lo mejor de hacer también algún trabajo de cómo es la Iglesia evangélica o el protestantismo hoy en Cataluña. Sí, però sí, jo ja hi ha treballs, ja hi ha treballs, el que passa és que clar, avui ens centrem en el metodisme en aquest temps, ja hi ha treballs, perquè el metodisme cap als anys 50 desapareix entre cometes, queda amb les arrels, perquè entra l'Església evangèlica, o sigui, la societat missionària metodista wesleyana, clar, el seu primer objectiu quin és? Formar pastors aquí, i perquè sigui des d'aquí que es facin ells, clar, comencen l'obra, però clar, és que arriba tots els anys, arriba l'any 50 després de la guerra, amb molt d'esforç, i aquí no es produeix això, no? Clar, és que l'Església Catòlica aquí té una força, un pes molt, molt, molt important. I llavors ells decideixen, doncs, dir, bueno, doncs, per què no es quedareu amb les altres esglésies, es crea l'Església Evangèlica Espanyola, que actualment doncs, té luterans, o sigui, té gent d'arrel luterana, d'arrel metodista, presbiterians, etc. Però sí que hi ha llibres d'això. Sí. Nans, no pot informar un poc. Quan passa la Iglesia Anglicana a Inglaterra a formar a Oïtza en el protestantisme? Home, ja en temps de Isabel Rivera, que comença. Sí. El que passa és que primer és un protestantisme, veieu, una mica diferenciat, perquè encara ells tenen el que es diuen els bisbes, encara conserven una forma catòlica molt important. I després, a mesura que ha dit que es comencen a sortir els moviments que es diuen puritans, comencen al final a agafar més la doctrina protestant, més entre cometes luterana. Però fixeu-vos que, clar, el protestantisme també agafa, segons el lloc, segons agafa unes coses diferents. També l'anglicanisme arriba en un moment històric, no?, que Enric tal interessa, no?, pel seu... Bueno, però el protestantisme no deixa de néixer per unes circumstàncies històriques. Luther, en un altre moment, si no hagués nascut en aquell moment, l'haguessin cremat, com en Jan Hus, els Cusites, tota aquesta gent, perquè sempre va haver-hi reformes dintre de la religió catòlica, en aquell moment, sempre va haver-hi reformes. Sempre va haver-hi grups de reforma, però els anaven eliminant tot. Luther té la sort que deixa en un moment en què a Alemanya li interessava separar-se de l'estat espanyol i els prínceps. Què fan? Doncs el recolzen perquè saben que la religió és una part important en aquells moments de la personalitat i de la vida comunitària de les persones. Gràcies.